Hola, què tal? Aquest és un pròleg, és un missatge anunciatiu abans que inici el vídeo. I és que ahir, dijous, si no m'equivoco, no hi va haver vídeo. Era un vídeo que havia gravat dissabte o diumenge i resulta que no el vaig compartir perquè era molt curtet, és del casament i no vaig gravar massa més. Dura 2 minutets que te'l deixo a continuació i després a continuació el vlog normal que seria de dilluns. Sí, de dilluns. I ja està, que ho disfrutis, que ho gaudeixis a tope. Fes-me un like. Bon dia, family. Què tal? Benvingut, benvinguda a un nou vlog. Fa una estona ja que estic despert, fa una estona que estem en dansa i avui és el dia del casament. Hem vingut al lloc on es casen els nuvis a fer-los un cop de mà, ajudar-los a muntar una miqueta tot aquest festival i tot el tinglado que tenen muntat, que hi ha moltes cadires per moure i moltes flors per posar i així. I res, el dia està molt gris, es preveu pluja, però bueno, tot i així ho volen fer fora, per tant, de moment es farà fora. Fins a nou avís. Res, anem a muntar. Em vaig a dutxar. Canvi de look. Bon dia, gent bonica, què tal, com estàs? Benvingut o benvinguda a un nou vlog. Fa molts dies que no... Tinc la sensació que ja no sóc youtuber i han passat 2 dies sense gravar i tinc la sensació que he perdut completament la pràctica. Quin és el plan d'avui? Doncs avui fa un dia gris, lleig, fred, amb ràfegues de vent que se sent... I el telèfon diu ruixats intermitents, vol dir que en principi plourà. Tinc les lleganyes encara enganxades. Em vaig a rentar la cara primer de tot. Doncs apa, roba estesa. Me l'estic jugant una mica, No les tinc totes. Vaig a mirar un tema a una botiga d'informàtica que vam portar a arreglar un ordinador, a veure si el tenen, si l'han arreglat, si no o què, perquè va dir et truco demà i el senyor no ha trucat mai més. Llavors anem a dir-li a veure què passa. No? Com a mínim que digui que no està, que no el té encara, que esperi uns dies, no sé. Perquè saps què passa? Que això és com el mecànic, que després et canvien el disc dur, et fan el que els hi ve de gust, i no em ve de gust que passi això. Anem a intentar-ho solucionar abans d'hora, abans que sigui massa tard. Cel blau, 0 núvols i tachan, cel gris.
I just aquí, ara mateix, m'estic mullant i el terra ja està mullat. Que algú m'ho expliqui, si us plau, perquè jo no ho entenc. S'estarà mullant la roba? Ens l'hem de jugar. La vida és pels valents. Doncs sembla ser que el dia s'ha arreglat. La roba està estesa. Solet. I he estat fent de fuster. He estat retallant això, que eren uns palers, i els he fet que encaixin per aquí. Perquè els vull enganxar per fer un parell de taulells. Ho veuràs més endavant. Sembla que no, però deixar-los així ben juntets és una feinada increïble quan no tens la màquina adequada. Amb la màquina adequada fas mic i ja està. Però anar fent així just a mà costa prou. I res, vaig a preparar el dinar perquè és, no sé, la 1 o 1:45 o així, i hem de preparar el dinar. No sé què fer, ara m'ho penso. Doncs mira, he decidit fer fajitas perquè teníem els pebrots al congelador. He posat la ceba també, i aquí tenim pollastre. I ja està, fàcil i senzill. Això serà el dinar d'avui. Bueno, doncs plan de tarda, acabem d'acabar The Manifest ara mateix. I ja està. A prendre pel cul l'avió. Ja no el tornem a veure més fins la propera temporada, que en principi sortirà en breu i ens haurem de xupar 10 capítols més perquè no es poden deixar les coses a mitges. Res més, no superem, ens hem posat fins al cul de palomites, de crispetes, de rosetes, com es diu aquí? No ho sé, Crispetes, no? però que sí. I moltes gràcies per haver vist el vídeo, ens veiem un altre dia amb una nova aventura. Adéu-siau.